Sigueu benvingudes i benvinguts a l'Institut Alexandre Galí. Un centre que es caracteritza per una formació tècnica, però sobretot humanística. El nostre centre ofereix estudis de batxillerat amb les diferents modalitats, social i humanístic, científic i tecnològic, i després tot el que fa referència a cicles formatius. Tenim cicles formatius de grau mitjà, atenció a les persones en situació de dependència, de cara a incorporar-se en residències d'avis, en centres d'acolliment de persones amb algun tipus de disminució. I en grau superior tenim integració social, també amb aquesta voluntat d'ajudar, de cooperar en casals de joves, en casals d'avis. I després, també en grau superior, tenim animació sociocultural i turística, que és una formació de cara, per exemple, a nivell d'hotels, a nivell de càmpings, allà on faci falta una animació, una coordinació. També un cicle formatiu de grau mitjà de perruqueria i cosmètica capil·lar, per fer tractaments de cabell, també a nivell estètic, de mans, de cos, ofereix als alumnes la possibilitat de tenir aquesta formació en estètica. Per últim, i de manera destacable, hem d'esmentar els PCIs, el PTT, els plans de transició al treball, que tenim 3 perfils ben definits. Auxiliar de vendes, d'atenció al client, auxiliar d'hoteleria, de restauració, de cuina, i després, per últim, un altre perfil, que és un perfil de perruqueria i estètica. 3 perfils, 3 possibilitats de formació per a aquells alumnes que no han acabat l'ESO. Una de les característiques fonamentals del centre és l'acompanyament. El que es tracta és que l'estudiant, des que inicia els seus estudis aquí fins que els acaba, se senti en tot aquest procés acompanyant-lo, guiant-lo, orientant-lo, perquè porti al màxim les seves capacitats, les seves potencialitats. Si finalment opteu pel nostre centre, doncs us esperem amb els braços oberts. Allò que dèiem abans d'acompanyament, aquesta és una paraula clau en la formació que nosaltres impartim aquí des del centre.